posarem també a disposició de la policia dos cinemòmetres, que són aquests aparells que indiquen la velocitat en què un va en punt determinat allà on està posat, però que en cap cas sanciona, simplement per informació i per tenir una estadística del que està passant en una zona determinada i per tant tindrem un total de 3 a la ciutat. Són aquests plafons que informen sobre la velocitat a la que es circula. És una mesura dins de la línia de sensibilitzar els conductors sobre el risc de circular per sobre de la velocitat permesa, que tothom sap que són 50 km per hora. I en zones 30 a la ciutat també, d'entrada, aquests plafons anirien a vies principals on de vegades no ens adonem i el cotxe supera aquesta velocitat. O sigui, mirarem de seguir treballant tot el tema de la velocitat per tal de reduir la quantitat d'accidents de trànsit i en cas de que hi hagi un accident, si anem més a poc, la lesivitat, les conseqüències de l'accident sempre seran menors.